Això és Ràdio Adrià, des de Barcelona a la Catalunya Lliure. És una producció de KA Radio. Aquest programa el fem pensant en el Lluc i la Joana Junqueras, de 5 i de 2 anys. Perquè encara que l'empresonament del seu pare, Oriol Junqueras, sigui un muntatge, el seu patiment per no poder estar amb ells un dia com el d'avui, Dia de Reis, és real. Bona tarda, sóc en David Reventós. Aquest és el programa ja 30 de Radio Adrian. Aquest petit miracle fet possible per la Cheryl Scott i la Delia Forrest, que ens ha permès arribar a 30 edicions explicant coses que a Catalunya no és possible dir. Us demanem, com fem sempre, que procureu que aquest programa arribi a tot Catalunya, però pensant sobretot en aquelles ments més lliures que estiguin preparades per assumir en primer lloc la mentida del procés independentista. Aquesta setmana us volem parlar de el mite de la caverna de Plató. Us volem parlar del manteniment a la presó d'Oriol Junqueras i quin és l'objectiu espanyol de fer-ho. Després voldríem parlar-vos de Badalona i el procés, arrel de la intervenció, hem començat parlant de la caverna, de la intervenció cavernícola de persones sembla properes a Ciudadanos que van irrompre a la cavalcada de Reis, de Badalona, cridant crits a favor d'Espanya, maneres espanyoles i polititzant un acte que no n'hauria d'estar. Parlarem de la clàusula de Leo Messi per renovar amb el Barça. Parlarem de l'assumpte Castor, que després de l'anul·lació de la immunització ja pagada està lluny d'estar resolt en favor dels interessos ni dels catalans ni dels espanyols, perquè ens enganyen a tots igualment. Després entrarem en la corrupció de la Cambra de Comerç de Barcelona, que és una mostra de com de podrit en tots els àmbits i a la resistència no parem d'obtenir informació de com de podrit està el món de la cultura, en els àmbits de literatura, cinema, llengua, de com de podrit està la política, de com de podrit està a l'entorn dels lobbies empresarials a Catalunya. I ho farem explicant-ho de primera mà, perquè és informació que tenim via Ramon Carné, que membre de la resistència i va plantar cara ja el 2010. Comentarem breument que endavant de les CUP es fa enrere en el tema independència, dient que no hi ha correlació de forces, servirà per repassar una mica el paper de les CUP en aquest procés. Comencem doncs parlant del mite de la caverna de Plató. Pot semblar a priori una mica allunyat de la temàtica clàssica de Radio Adrian, però el motiu de fer-ho és perquè els que ja som conscients de que el procés és l'estratègia espanyola per matar la independència de Catalunya, deixant que ens hi acostem molt i rebentant-la des de dins, ja hem arribat a descobrir una veritat i no tornarem a les creences anteriors que teníem abans. Per tant, és qüestió només de temps que les persones que encara s'aferren amb pretextes, que no arriben a arguments, jo crec que amb el president no pot ser que tots ens enganyin, és molt difícil, totes aquestes coses que no tenen cap suport intel·lectual ni basat en informació ni en experiència i que només són una inèrcia de pertany al grup o al ramat, això no és sostenible en el temps. Podem posar dos exemples. Quan es van començar a vendre CDs de música i van deixar d'anar-se venent tants vinils, era només qüestió de temps que el CD substituiria el vinil. I era irrellevant l'opinió de les persones que els agradava més el vinil, per la tapa és més bonica, la tradició, sempre hem tingut vinils, era igual. En el moment que per tercer mes consecutiu augmentaven les vendes de CDs i baixaven les de vinil, qualsevol persona amb un mínim d'enteniment i visió de la situació entendria que el vinil, tret d'algun revival ara actual i altres coses, però que se surten del que estem parlant, el CD va substituir
el vinil de la mateixa manera que la resistència substituirà a tots els falsos partits independentistes. O de la mateixa manera l'engany històric de que va ser present a les societats occidentals fins fa un segle o per l'estil, on la creença general entre el catolicisme era que Adam i Eva havien poblat tota la terra. Cosa que, com a guió, nosaltres els que estem a la resistència diem que els espanyols el fan molt malament, el guió aquest, eh? Ostres, ara a veure com ho fan, perquè fallen molt. Doncs aquest guió falla molt també, perquè Adam i Eva tenien només 3 fills barons, amb la qual cosa repoblar el planeta a partir d'aquí faria entrar en contradiccions que no entrarem, de pecats greus, segons la mateixa Bíblia. Doncs de la mateixa manera que les tesis de Darwin sobre l'evolució es van acabar imposant inevitablement, inexorablement, i no hi ha res que s'hi pogués fer, només el pas del temps, i anar passant de la mentida anterior o d'una cosa superada per una de més potent, i això és el que passarà. Per tant, no ens desesperem perquè hi hagi persones que necessitin més temps, perquè per manca d'experiència, informació, pel costum d'anar remolc, perquè mai han liderat res, no estiguin amb nosaltres. Hi haurà persones que només caldrà que s'apuntin a la resistència 5 minuts abans de votar per la independència de Catalunya, votant per la resistència. Per tant, no cal desesperar-se en que persones que no portaran ningú més i que estaran en el nivell últim del multinivell per la independència estiguin amb nosaltres ara un any abans o un any i mig abans de que toquin. Per tant, calma, la resistència portarà la independència, si no, no la tindrem. Això ho hem explicat ja amb el show de Truman, ho hem fet ja amb el vestit de l'emperador, ho hem explicat manta vegades de moltes maneres. I avui hem decidit pujar una mica més i posar-ho en el sentit una mica més acadèmic o filosòfic per donar més arguments. El mite de la caverna de Plató, que per més inri està inclòs en el llibre de la República, o sigui que ara parlem d'una cosa que és d'aplicació en aquesta falsa república que ens han venut i que ens diuen que es va declarar però no es va declarar. El mite de la caverna parteix de que els humans neixen encadenats a dins d'una caverna sense saber quin és el motiu pel qual han viscut encadenats i no saben quin és el motiu que ho ha causat i mai han pogut sortir i no saben què hi ha fora de la caverna. Fora de la caverna hi ha una foguera que projecta unes ombres on altres humans darrere un mur doncs fan moure siluetes que per la majoria o per tots els encadenats suposen el món real. Llavors, si una persona aconsegueix escapar de la caverna i veure el món real, el cas de tornar li genera insults, menysteniments, i perquè no han vist mai el que hi ha a fora i per tant no estan preparats per acceptar-ho. Les persones que encara no han vist, perquè no han sentit els programes 3 o 4 que Oriol Junqueras i Carles Puigdemont són agents dobles espanyols per matar la independència, o que no saben el que hem dit aquí de les CUP, o no s'han informat del meu cas, o de la Murila, etc., continuen enganxats al fons de la caverna. Val? Estem parlant de que la veritat és la que és, i és independent de l'opinió que en tinguin la majoria. La veritat no depèn de les majories. És a dir, que la majoria de persones avui pensin que Junqueras, Mas, Forcadell, Rufián, etc., són independentistes, és una qüestió de temps, de la mateixa manera que hi havia persones que es pensaven que escoltarien música sempre en vinil o que hi havia persones que es van formar pensant que Adam i Eva havien repoblat o havien poblat tota la Terra. Val? Els enganys es fan per allunyar-se de la veritat. Però quan la veritat es coneix no hi ha marxa enrere. Tot això ho estem traient de la interpretació del mite de Plató. I les interpretacions del mite ens diuen que és d'aplicació absoluta com les opinions majoritàries i els mitjans de comunicació ens mantenen aquest engany, que és la primera fase. Per tant, analitzant per fases el mite de la caverna de Plató, la primera fase és l'engany. I Plató ens diu que si no tenim motius per qüestionar aquest engany, ens quedem en l'engany superficial i es manté la mentida. I això sempre ho diem. Si tu no t'hi jugues res, és més còmode mantenir-te en el nivell superficial de pensar que TV3, Òmnium, ANC, CDRs
Puigdemont o Junqueras treballen per la independència. Qualsevol anàlisi superficial, tan superficial com fer clic dues vegades a Google. Tu fas Google Puigdemont, et surt a Catalonia Today, fas a Catalonia Today veus Stephen Burgen veus que hi ha un genocidi anticatalà que ningú capaç de portar la independència de Catalunya muntaria cap diari amb ell. Per tant, és així de superficial l'engany que fem. És tan fàcil com anar a Google i en comptes de buscar frases de Paulo Coelho o fotos de gatets, buscar la veritat sobre Junqueras, Puigdemont o Mas. La segona fase, hem parlat que la primera és l'engany, la segona és l'alliberament, que és quan actes de rebel·lió individual, com els que hem fet els que estem dirigint la resistència, val, que acaben en una revolució, doncs porten a sortir de la caverna. No és gens fàcil, ens diu Plató, perquè tot va en sentit contrari. I a més, els que hem hagut de fer aquest camí ens genera una gran incertesa i ansietat. Hem de seguir endavant, però per adquirir nous coneixements. I això reflexa exactament el que hem viscut. Aquesta incertesa. Nosaltres no hem tingut ningú que... Nosaltres no teníem Radio Adrian per explicar-nos-ho. Nosaltres hem hagut de ser autodidactes i formar-nos i entendre què és la granota bullida i Strauss i la conducta de grups i com cal que tots vagin junts per mentir-nos i la dissonància cognitiva i com la CIA va inventar la teoria de la conspiració. Això ho hem hagut d'aprendre nosaltres sols contra els atacs furibuns de falsos independentistes. La tercera és l'ascensió a la veritat. És difícil i costós perquè suposa aquest ascens a la veritat, que és la tercera fase, desfer-se de conceptes i creences molt arrelades en nosaltres i genera molt malestar i incomoditat. Això explicat en termes més moderns seria la dissonància cognitiva. Val? És molt difícil acceptar que tots els nostres líders ens han traït i que nosaltres hem estat enganyats per ells durant 8 anys, no ho hem entès, i que a part vivim en un règim criminal i espanyol com és la Catalunya autonomista processista. I la quarta fase final és el retorn, que és la difusió de les noves idees que són xocants pels qui encara estan encadenats i els genera molta confusió que s'aboca en menysteniment i odi cap a aquell que els hi porta. Per tant, segons Plató, ell associa la veritat al bé. És la mateixa associació que fem nosaltres. No hi pot haver bé absolut, no hi pot haver llibertat de Catalunya sense assumir la veritat. Val? Però aquí la importància del que ell explica és que les persones, i per això ens veiem tan reflectits, i per això he volgut compartir això amb vosaltres, no per fer una classe de filosofia que estaria per sobre les meves capacitats, però per enfocar això. Nosaltres declararem la independència tombant aquesta mentida. I ho explicarem per dreta, per esquerra, amb filosofia, amb contes infantils, amb els exemples a dreta i a esquerra, perquè només hi ha una solució, és passar de la foscor de dintre la caverna a la veritat de la resistència. Però el que ell ens explica és que aquest accés a la veritat individual, qui hi arriba té l'obligació moral de fer que la resta de persones es desprenguin de la seva ignorància i la mentida en què viuen. I en això estem. Si això no fos un projecte nacional i més enllà mundial, els que estem a la resistència ja fa alguns de nosaltres 4 anys que vam escapar de la caverna. Si no hi hagués aquesta fase del retorn, si això fos qualsevol altra cosa, ja no necessitaríem estar aquí, eh? El problema és que per ser independents hem de ser 3-4 milions que sapiguem la veritat. Per tant, no serveix de res que alguns de nosaltres ja vam fer l'Everest fa 4 anys, si alguns encara no han començat a caminar o alguns encara estan a les primeres fases de l'ascensió. D'acord? Per això ho hem volgut compartir amb vosaltres. Nosaltres ja estem fora de la caverna, cada dia som més, cada dia estem alliberant més gent de les seves cadenes i, per tant, cada cop som més gent, més persones, a retornar a explicar-ho. Per tant, és imparable, és i serà exponencial. Per tant, la victòria de la resistència és inevitable, imparable i es produirà en els propers 24 mesos. En aplicació del conte de l'emperador o pels que sigueu una mica més elevats, en aplicació pràctica del mite de la caverna. Com a segon tema voldria abordar, i per això hem començat
I era molt delicat triar la frase d'inici avui, sempre és complicat, quan haurem fet 786 programes, el nivell de les frases serà perillós, però avui hem volgut començar pensant en el Lluc i la Joana, i és difícil trobar l'equilibri de sentiments, perquè jo, com sabeu, no tinc cap respecte al seu pare Oriol Junqueras, que és una persona que és còmplice de que jo fos torturat i tancat, i que és una persona que tinc la certesa i he demostrat que treballa per Espanya i que ens ha declarat falsament dues vegades la independència. I tot el que sabeu, i teniu el capítol 4. Val? Ja porta fent mal a la independència des de 1990. Ho he explicat, ho he provat, per això s'escapa de mi. Cap respecte cap a l'espanyol Oriol Junqueras. Però això, aquesta veritat per mi pròpia d'haver sortit de la caverna, els que encara estan dintre la caverna veient els reflexes de Junqueras que ens passa TV3 o els mitjans de comunicació, els que encara estan dintre la caverna, els que s'ofenen quan els dic la veritat de Junqueras, no ho podeu entendre. Però els que ja hem sortit de la caverna, ja sabem que Junqueras treballa per l'enemic. Però això no té res a veure amb la injustícia en la que Oriol Junqueras és còmplice, d'acord? Perquè aquest patiment no existiria si ell no formés part d'aquest muntatge. Ja vam explicar en el capítol 19 que la declaració d'independència no seria efectiva, com així està, i ja vam dir que l'objectiu d'Espanya en aquell moment era salvar els traïdors, principalment Junqueras, Forcadell i Puigdemont, i que la manera de salvar-los seria atacar-los. S'ha complert al 100%. Però això, que Junqueras sigui un col·laboracionista espanyol que algun dia haurà de passar comptes i que aquell dia potser sí que estigui merescudament a la presó, això no treu el dolor d'un nen de 5 anys i una nena de 2 anys. Que no hi ha dret a que no puguin estar aquests dies de Nadal amb el seu pare. I ens toca molt de prop perquè, mira, Junqueras ara porta 63 dies i els partits en porten més. No em fan patir en el sentit de que els hem vist escriure articles en premsa internacional, fer tuits i sabem, veient entrar el Jordi somrient com si entressin als Oscars de Hollywood, sabem que tot és un peripé i al final ho sabrà tot Catalunya i sabran d'amagar de nosaltres. Quan tothom sàpiga que hem plorat, ens hem manifestat, hem picat cassoles, hem posat diners en solidaritat i tot això per gent que treballava per matar la independència, hauran de córrer. Però tot això, insisteixo, tot això, per haver-ho viscut, no justifica que ningú hagi fet passar aquest mal moment a la Joana. Jo sé millor que ningú, perquè quan jo estava fent vaga de fam per la independència de Catalunya, jo sí, per la independència de Catalunya, i en el meu 15è dia de vaga de fam vaig anar a l'hospital del mar i vaig ser retingut, i ja ho sabeu, torturat químicament i criminalitzat, amb fals diagnòstic. Aquell dia era l'aniversari de la meva filla, que em feia 13, no la vaig poder veure. Mentre ella m'esperava, jo era segrestat i fet passar per boig. I he pensat que la perdria. He perdut pràcticament tot el que tenia en aquell moment, però com és una persona molt especial, ella no l'he perdut. Però aquell mal que li van fer a ella, no tenien dret a fer-li. Perquè per fer-me mal a mi, li van fer mal a ella també. I no hi ha dret. Ara això sí, a mi no em deixaven ni veure els seus whatsapps ni tenir contacte amb ella. Res a veure amb el tractament reial que reben ells. Però insisteixo, aquí diem les coses que creiem que hem de dir. I ens és igual fins a cert punt la reacció que puguem generar. Per tant, entenc que és compatible el meu despreci absolut cap al falsari Oriol Junqueras amb el sentiment profund pel que deuen estar passant el Lluc i la Joana. A l'enfocament del que passa amb Junqueras, i per entendre-ho, i com deia també Plató, però no hem dit sense haver-hi un canvi de paradigma, que és un terme que fem servir a la resistència, nosaltres no reconeixem res del que ha passat des del 75, i per tant hi ha d'haver un canvi de paradigma. Sense fer aquest canvi de paradigma en coses tan importants com que Espanya no són a nivell d'estat, l'estat espanyol no és imbècil i no s'equivoca absolutament sempre, sense entendre això no és possible ser útil a la independència perquè no esteu preparats per venir a la resistència. Espanya fa 300 anys que és estat i té eines d'estat i està preparada per aturar la independència quan la independència fos un perill real.
Per tant, tot el que ha passat ja ho hem explicat i resumim molt breu pels que ja seguiu aquests programes. Nosaltres ja vam anunciar que el referèndum de l'1 d'octubre no serviria a efectes pràctics per res. Així ha estat. Hi ha hagut dues falses declaracions d'independència, el 10 i el 27. El programa 19 de mes, el dia 27, vam dir que segur que era falsa la declaració i que Espanya protegiria el seu atacant-los, i és el que ha passat. Ens han posat unes declaracions, unes eleccions el 21 de desembre, uns es van rendir, altres han marxat, i ara tornem a tenir 70 diputats per la independència i en comptes d'estar parlant d'això no estem parlant d'això. Per què? Perquè Espanya necessita distreure'ns. Quina és la manera que ha triat per distreure'ns? No treure Junqueras. Com haureu vist, i no sabem què més fer, no feu cas de res que no vingui de la resistència, no sabem què més podem fer. Han començat a córrer ja crides a la vaga general del 16, o crides a bueno, tota una sèrie de posts i gravacions i tot això. Tot això ve d'Espanya. I ho sento, eh? Perquè fins que no us allibereu de la cadena de la caverna de Plató, seguireu pensant que això ve de Catalunya. Però no és el cas. Ja ho hem explicat aquí, ho venim explicant des del programa 13. Qui avui arribi aquí, important que vegi els 5 primers, però que reenganxi el 13. El 13 ja vam explicar que el Pla d'Espanya, recolzat pels seus espies, Anarquer, Joan Vives i Soler Vicenç, i tots els que coneixeu, tots els que surten per la tele, és matar la independència per un referèndum perdut a l'any 2018 o 2019. Per això Puigdemont i Jordi Sánchez ho anunciaven una data d'assenyalada com l'11 de setembre. I per arribar a aquest objectiu, com que Espanya ha dit que no ho farà, hi ha d'haver mediació internacional. I perquè hi hagi mediació internacional, què hi ha d'haver? Tensió. I quina estratègia o estratagema ha triat Espanya per generar tensió? No alliberar Junqueras. Espanya decideix no alliberar Junqueras i Espanya decideix caldejar els ànims ara per fomentar accions, vagues que només perjudiquen a Catalunya. Ja ho he explicat manta vegades. Per tant, des de la resistència no podem recolzar unes vagues i unes actuacions que només empobreixen Catalunya i només formen part del que Espanya vol que passi, que és una escalada, un ascens a la tensió que obliga una falsa mediació internacional, perquè el món, Rajoy i Puigdemont i Junqueras és el mateix equip, és l'equip espanyol, i està més a prop d'anar a aquest referèndum trampa que no es pot guanyar. Per tant, des d'aquí, incidint el que diem sempre, no compartiu res anònim mai. Pràcticament tot el que rebeu anònim ho fa Espanya. Espanya directament anònimament o Espanya mitjançant ANC, Òmnium, CUP, PDeCAT, Esquerra, TV3, VilaWeb, Ara, aquestes coses que tenen. D'acord? Hem parlat de Junqueras i en termes aparentment que per vosaltres potser no tindran molt a veure, però per mi sí, quan preparem aquest programa. Divendres a la cavalcada dels Reis de Badalona, uns energúmens van irrompre amb banderes espanyoles i fent crits. Bueno, ja coneixeu, de jo soy espanyol, espanyol, espanyol. Van fer pensar, vaig dir Badalona, i aleshores vaig dir, mira, potser a vegades, en casos concrets, podríem veure o repescar la importància o el que ha passat en un municipi o una ciutat concreta del nostre país en aquest cas. I Badalona no vol dir que ho farem cada setmana, però no, potser no es dona el cas, però a Badalona sí que ho volem fer, perquè Badalona és la tercera ciutat en nombre d'habitants de Catalunya, a l'entorn de 215.000. En determinat moment era la ciutat més gran, donat que l'Hospitalet va dir que no, i com que Barcelona feia el ronso, era la ciutat més gran que havia donat recolzament al diguem-ne, referèndum de l'1 d'octubre, i per tant va agafar certa notorietat perquè semblava que la seva alcaldessa seria la primera en anar a declarar. Badalona és important a la història de Catalunya perquè algun dia serà reconegut com el lloc on el monestir de Sant Jeroni de la Murtra a Colom va anar després de la tornada del seu primer viatge, i és una peça important per establir la catalanitat de la descoberta d'Amèrica, que desvinculem del genocidi posterior. Per tant, aquest monestir instaurat el 1416 i que després va ser adquirit per la família dels Güell, és a dir, que estarien vinculant Colom i Gaudí i Güell en aquest punt del nostre territori. Però Badalona, com diem, és una ciutat important en molts aspectes perquè fa el procés. Primer,
és una ciutat que va estar en mans de Xavier García Albiol, que amb una campanya xenòfoba va arribar a l'alcaldia de Badalona, però que és important perquè aquest Xavier García Albiol, que és líder del PP, xenòfob però unionista furibund, va ser en un article, com ja hem dit altres vegades, de Stephen Burgen, publicat al The Guardian del 20 de novembre del 2012. Que algú com Stephen Burgen, soci fundador de Catalunya Today amb Carles Puigdemont, ens faci passar això a tot el món per xenòfobs, però a sobre menteixi dient que Xavier García Albiol és unionista, dona una certa gràcia, un cert pes a Badalona. Però una cosa molt important pel que fa a Badalona és que el juliol del 2012, i per això Oriol Junqueras m'ha fet pensar, quan Ramon Carné i jo estàvem mantenint reunions amb Solidaritat, les CUP, Regrupament i Esquerra, i aquí torna a entroncar, perquè Junqueras va dir que venien de visita del ginecòleg i per això només ens va poder atendre 10 minuts. Per això també té el seu què, avui que hem parlat dels fills de l'Oriol. Ens va dir que era impossible que poguessin anar amb Solidaritat, Regrupament i la resta, perquè els militants de Badalona, no els militants d'Esquerra, no, només els de Badalona no acceptarien anar amb Oriol Junqueras. És a dir, ens vam allunyar de la independència perquè Oriol Junqueras no es considera capaç de convèncer que una centena de militants de Badalona perquè tots els independentistes anéssim junts. Hi ha hagut un parell de anècdotes pel que fa a Badalona, com han sigut un parell de visites aquest any de Puigdemont, que han estat rebudes amb crits de Viva Espanya i insults a Puigdemont, de persones que ignoren que Carles Puigdemont és el principal actiu espanyol per matar la independència. Per això li van muntar el Catalunya Today amb Burgen, el Burgen que hem dit que mentia sobre Badalona. És a dir, que el cercle es tanca. Badalona, Puigdemont, Burgen, i encara es tanca més, val? Perquè per acabar una mica aquesta ressenya sobre Badalona i el procés, volíem parlar una mica de persones nascudes a Badalona que són essencials per matar la independència des de dins. Quan parlem de persones notòries de Badalona, per una banda doncs, es poden venir Mireia Belmonte o José Javier Vázquez, després tenim els Marco i tenim molta gent, és normal, la tercera ciutat de Catalunya amb més de 2.000 anys d'història, des de la romana Bètolo, uns 100 anys abans de Jesucrist. Però ens hem volgut centrar en persones nascudes a Badalona, perquè la veritat és que déu-n'hi-do, i ens hem centrat en Pilar Rahola, Toni Soler, Lídia Heredia, Oriol Bertran i Héctor López Bofill, perquè tornem aquí, tornen a anar vinculats a moltes persones que hem mencionat abans. De Pilar Rahola, primer expressar que per mi és sorprenent aquest seguiment massiu que té a Catalunya, cosa que només es pot entendre perquè ens han ocultat la seva lamentable història. Pilar Rahola és una persona que va rebentar des de dins Esquerra Republicana de Catalunya a favor d'Espanya, quan amb Àngel Colom van trencar-ho i van muntar un pi en el que també hi era Joan Laporta, i van deixar escardat i amb deutes Esquerra Republicana de Catalunya per muntar aquest xiringuito instrumental a favor del règim, que va ser el pi, un pi que els deutes del qual han estat saldats amb el frau del Palau de la Música, que va donar diners a Àngel Colom de Convergència per poder netejar-ho. Aquesta Pilar Rahola, que ha sigut biògrafa d'Artur Mas, que és una peça essencial en el peripé de dir-li a Artur Mas que faci un pas al costat perquè entri Puigdemont, una cosa que ve de molt més amunt i que ells l'únic que han hagut de fer és el show de Truman. Una Pilar Rahola que cobra tres vegades per dir el mateix, a vegades sents la mateixa idea en el sentit ampli del terme. La veies a La Vanguardia, potser a 8TV, després la podies sentir a RAC1 o a Catalunya Ràdio, ara no recordo, i és la persona que va ordinar aquell lamentable aquelarre on hi havia un altre com Joan Laporta, Elena García Melero, que ha fet desfilar Daniel Stulin pel seu programa per insultar els andalusos i atacar la independència, Carles Puigdemont, el president per accident, i tocar la guitarra Trapero,
que no era major en aquell moment i poc després ho va ser. Aquesta Pilar Rahola, que a més surt a les televisions espanyoles, que és una cosa que ja hem explicat moltes vegades aquí. A Espanya no trauria les seves teles cap independentista. Una altra persona notòria vinculada a Badalona és ni més ni menys que Toni Soler. Toni Soler, que és la persona que va infiltrar Oriol Junqueras el 2005 fent-lo sortir al programa El Favorit a TV3. Ja veieu que sempre són els mateixos noms, eh? Junqueras, Burguen, Puigdemont, tots surten diverses vegades, perquè és un grupet que treballen junts. I Toni Soler ara, a part de col·laborar en el col·laboracionista, mai millor dit, Diari Ara, del qual es diria que és soci fundador o una cosa per l'estil, li van donar aquest programa, està passant a TV3, però és el cervell darrere l'eina manipuladora de cervells que rep el nom de Polònia, que durant 12, 13, 14 anys ens ha fet que els processistes ens caiguin bé i fins i tot ha arribat a humanitzar Franco. Aquest també és de Badalona. Però és que també és de Badalona Lídia Heredia. Lídia Heredia, que ha entrevistat a vegades a Stephen Burgen, el que menteix sobre García Albiol i munta diaris amb Puigdemont, i és la persona que va introduir també el talp espanyol Marc Serra en un programa que ell estava com a públic però que li donava el micròfon. I també una Lídia Heredia que a la mateixa nit del referèndum va posar en dubte la seva vinculant, que fos vinculant perquè havien votat menys del 50%. Aquesta Lídia Heredia, que suren moltes de les escenes amb persones que treballen contra nosaltres, també és de Badalona. Però és que també és de Badalona Oriol Bertran, el que va ser posat per excusa per Oriol Junqueras per no poder anar tots junts el juliol del 2012. Un Oriol Bertran que ja va impedir que Joan Carretero fos president d'Esquerra, muntant Esquerra Independentista amb Héctor López Bofill, Elisenda Pelusier, exnòvia de Joan Vives. Doncs aquest Oriol Bertran ja va impedir que Carretero arribés a presidir Esquerra, beneficiant a qui? Doncs beneficiant a Oriol Junqueras, perquè si hagués guanyat Carretero, Oriol Junqueras no hagués pogut ser president d'Esquerra entrant a la militar el dia de Nadal del 2010. És a dir, Oriol Junqueras, que és beneficiat per Oriol Bertran, ens diu que no podem anar junts tots els independentistes per Oriol Bertran. És cada cop que obre la boca és per mentir. És a dir, diu que dona amb 68 diputats i declara la independència, fa dues falses declaracions, se'n va corrents de mi, es nega a agafar la meva butlleta de la vaga de fam. És un mentider compulsiu. Per tant, no ploreu per ell. No ploreu per un mentider compulsiu i un actor. Aquest Oriol Bertran després rebenta Regrupament i rebenta Catalunya muntant al costat de Marc Serra Parés, Alfons López Tena, Héctor López Bofill, Elisenda Pelusier a l'ombra, encara que era en aquell moment consellera nacional per Esquerra. És a dir, la consellera nacional més votada per Esquerra uns anys abans munta des de l'ombra Solidaritat Catalana per la Independència amb el seu exparella Joan Vives i la futura parella de Vives Anarquia. És aquest país que tenim en el qual quan comences a trobar la veritat has d'anar amb màscara antigàs perquè està podrit tot. Doncs aquest Oriol Bertran també és de Badalona, com també ho és Héctor López Bofill. Héctor López Bofill, que va muntar la plataforma Sobirania i Progrés per donar mèrit aquí, per promocionar aquí Oriol Junqueras. És que és bestial, Oriol, Estàs a tot, estàs a tot. Doncs com dèiem, Héctor López Bofill, també amb Elisenda Pelusier, va muntar Sobirania i Progrés per promocionar aquí Oriol Junqueras, que no era conegut en aquell moment encara. I després què més va fer Héctor López Bofill? Muntar Sobirania i el Cercle d'Estudis Sobiranistes, impulsat per qui? Per David Madí de la FENEC, de Joan Lluís de Soler Vicenç, i ara processat per Xanxullos, quan era la mà dreta d'Artur Mas, que torna a sortir també. I van muntar el Cercle d'Estudis Sobiranistes amb 2 milions d'euros, que no sabem d'on han sortit, sempre diuen que venen d'empresaris, però queda clar, Cercle d'Estudis Sobiranistes, que va ser el germen o el precursor de què? De Solidaritat Catalana, que els que seguiu aquest programa ja sabeu que és un projecte espanyol per rebentar el Regrupament i per rebentar Catalunya, per rebentar el CCM. Per tant, ja ho heu vist, que a Badalona hi passen coses. Canviant, però no gaire, voldria parlar de la suposada clàusula en la renovació de Leo Messi, que diu que en cas d'independència
i que el Barça no pugui jugar a la Lliga Espanyola, Francesa, Italiana o Anglesa, ell queda lliure i per tant no hauria d'abonar la clàusula de 700 milions d'euros que en principi té recollida el contracte. Estem parlant de guerra bruta ja de la major intensitat, perquè el futbol i el Barça són una peça essencial a Catalunya i a part entre determinats nivells d'informació i educació encara més. Però aquí, com amb tot i com sempre intentem fer en aquest programa, no estem aquí per repetir les mateixes generalitats que sentiu a d'altres llocs. Per tant, l'enfocament que volem fer és, primer, això no és accidental, aquí hi ha quatre parts. Aquí tenim Leo Messi, els advocats del qual, penso, sempre és el mateix, sempre són obres d'orfebreria per aconseguir diversos objectius, però que nosaltres, no, el poble, no entenguem el que està passant. Aquí hi ha hagut, que jo sàpiga, quatre parts. El Barça, Messi, el Mundo, que filtra aquesta clàusula, i Televisió Espanyola i altres que ho expandeixen. Les quatre parts juguen junts, però han de fer veure que no juguen junts. Igual que els processistes fan veure que es barallen amb Rajoy, igual que les CUP fa veure que es baralla amb Convergència, igual que hi ha grupuscles dintre les CUP que es barallen. Tots juguen sempre junts, però han de fingir que no, i s'han de repartir els papers. La importància de que Messi deixa el Barça, per més que molts dels que escolteu aquest programa esteu en estadis avançats d'informació i de solidesa personal, però no és el cas de tothom a cap país del món. Per tant, posar en perill la pertinència de Messi al Barça vol dir un troper de la línia de flotació de la independència. Però és que això, a part, s'ha allargat molt per crear por sobre això, perquè han allargat la renovació de Messi, per què? Per poder-nos fer por amb això. Res és accidental. Però aquí estem parlant de Bartomeu. Bartomeu, que té en comú amb Carles Puigdemont una cosa, que és que els dos són on són gràcies a amenaces de mort que han rebut d'altres. És a dir, són persones beneficiades d'amenaces de mort, Bartomeu. Bartomeu, tu ets president del Barça perquè l'estat espanyol va tirar trets a la porta de Sandro Rosell i perquè passaven per el col de la seva filla i les amenaçaven, te'n feien veure que tiraven trets i amenaçaven el seu pare. No et fa vergonya, Bartomeu? No et fa vergonya? Ets el beneficiat directe d'amenaces de mort al teu amic. Quin fàstic de persona, tio. Però anant al que anàvem. Els advocats de Messi ho fan perfecte en el sentit de que protegeixen els seus interessos i ho vinculen a un fet que aparentment és extern, que no puguin jugar en aquestes lligues. Ell, en principi, fa la part que tocaria, però és dintre de l'engranatge. El Barça, algú del Barça ha filtrat això. Volem saber, volem, exigim responsabilitats a qui ho ha filtrat. Filtrar això fa un mal bestial a l'independentisme. Per tant, tenim dret a saber qui ha filtrat això. El tercer còmplice d'aquesta punyalada a Catalunya és El Mundo, que ho publica, però estem esperant també, aquí hi ha d'haver una demanda imminent del Barça contra El Mundo, perquè si no, pensarem que tots treballen junts. I El Mundo passa a Televisió Espanyola i aquí ja tothom ens ho explica. Per tant, no penseu, el Barça és una eina més per treballar contra la independència de Catalunya. No té més. Per això es va oferir a ser mediador en el seu moment, i per això, i no entro en el que haurà fet o no haurà fet, perquè, com dic sempre, estic parlant de Sandra Rosell, fins que no tinguem justícia catalana, mentre hi hagi justícia colonial, una persona que va cedir el camp del Barça per fer la cadena i el concert de la llibertat i la cadena humana, i que és enemic de Florentino Pérez, jurat, Florentino Pérez, que és l'autèntic mafiós i l'autèntic amo d'Espanya, i en parlarem després, no sabrem la veritat. Per tant, fins que no puguem dir-ho d'una altra manera, hem d'entendre que és un pres polític. Fins que no el puguem jutjar a Catalunya, amb tot el rigor que correspongui segons hagi fet. Però clar, jutjar-lo per la política colonial, si són colonials quan, si la mateixa gent que té tancats els herois processistes és la mateixa persona que ha tancat Sandro Rosell, què ens fa pensar que sigui una bellíssima i boníssima jutja quan va jutjar Rosell, que també és català i també ha fet pel procés, i els altres quatre no? És l'enfocament que ens fan els mitjans de comunicació, ni més ni menys. Per tant, això ha estat preparat amb tota la malícia i amb quatre actors diferents, Televisió Espanyola, El Mundo, el Barça i la banda de Messi. Però exigim des d'aquí, Barto, que
volem saber qui ho ha filtrat, això, perquè tu t'has limitat a ni negar ni desmentir, que és una cosa de dir que ho acceptes. Això de dir que els contractes dels jugadors són confidencials és com acceptar que és veritat. Per tant, volem saber qui ho ha filtrat. Si és confidencial vol dir que algú ho ha filtrat. Ho has filtrat tu, oi, Bartu? Ja m'ho penso. Algú que és capaç de ser president sobre les amenaces de mort a les filles i a la família d'un amic? Mai havia caigut tan baix al Barça. Encara que ho guanyeu tot. Encara que ho guanyeu tot, tenir una persona infame president al Barça? Un Barça que, com dèiem la setmana passada, ha tingut presidents com Josep Sunyol afusellats i ara té un president que ho és per les amenaces de mort a un amic seu. Vergonya. Entroncant, encara que no sembli, amb el tema Messi i l'agafem per la banda de Florentino Pérez. Florentino Pérez, un dels tios més tèrbols, si no el que més, a Espanya. Aquesta setmana, fa la setmana anterior, es va revocar pel Tribunal Constitucional. En el primer moment vam dir que havien tenir un mal dia, van revocar les indemnitzacions pel cas Castor, que eren 1.340 milions d'euros que s'havien pagat alegrement a aquest projecte, del qual Florentino Pérez té dos terços i una companyia canadenca té un terç. La cosa, com ja pensàvem, i és que sempre és igual, o sigui, igual que quan vam fer la declaració d'independència però sabíem que hi havia truc, doncs aquí el mateix, sabíem que hi havia truc, perquè aquestes indemnitzacions ja s'han pagat i ja saber ara on anar-les a buscar, però és que la cosa no acaba aquí. La cosa és que aquesta indemnització s'està pagant a 1,75 € al mes per 8 milions d'usuaris de gas natural, amb la qual cosa això acaba suposant 4.700 milions. O sigui, primer en roben 1.340, però en aquest robatori inicial de Florentino Pérez i sus mariachis s'hi afegeixen dos lladres més habituals. Des d'aquí saludo a Chris Everard, amb el qual tornaré a ser avui a la nit, que ens ajuda des de Truth Frequency Radio a donar a conèixer la veritat sobre Catalunya. Però d'aquí li recullo també el terme banksters. Els banksters són els bancs que fan de gangsters, com ella explica en els seus llibres i programes. Doncs aquests banksters, com l'Estat no té diners per fer això, estan cobrant a 4,7% anual aquests diners que han deixat. Però és que sumant això també ens aniríem a uns centenars més de milions o uns miler. Val? Però és que fins als 4.700 milions que cobraran, o sigui, l'Estat està robant 1.000 milions d'euros o així a sobre del robatori inicial. Tots són amiguets. Però és que volíem aprofitar això per dir que no creiem que Florentino Pérez pugui anar davant de la justícia per res que valgui la pena mai a Espanya. Seria com esperar que Heinrich Himmler hagués anat als tribunals a l'Alemanya del 1942. Per tant, no cal esperar-ho. Estem parlant d'una persona que ja va arribar a la presidència del Real Madrid, tot sembla indicar, amb un robatori de vots per correu. Després explicarem, parlant de la Cambra de Comerç, com es fa l'estafa dels vots per correu, que és una cosa que va passar al referèndum d'Escòcia també. I aquest Florentino Pérez és una persona que molts no ho sabreu, va muntar un partit que es deia Partido Reformista l'any 84 fins a l'any 86 amb dos socis o dos companys de viatge. Miquel Roca Junyent, número 2 de CiU, ponent de la Constitució i després advocat de la infanta Cristina. Res a dir, és a dir, ja ho veieu, no sé per què creieu en gent que forma part de les elites. I és igual, més igual Convergència que Esquerra, que CUP, que el Sum Corda. Però és que el tercer d'aquests és Antonio Garrigues Walker. Antonio Garrigues Walker és l'home de la trilateral. La trilateral i Bilderberg a Espanya, que són els dolents més dolents que podeu imaginar. Doncs aquests tres, els guardians del gueto a Catalunya, els policies del món amb Walker i el mafiós espanyol aquest, Florentino Pérez, va muntar aquest partit que va fracassar i el van dissoldre. Però és una cosa que ens explica com, sense fer trampes, Florentino Pérez no és res. Perquè no van treure ni un escó. Van treure escons a Catalunya, com a CiU, però van treure 0 escons i 190.000 vots a Espanya. És a dir, Florentino Pérez, sense fer xanxullos i trampes, és un perdedor. És un no-res. Un zero. Però ja ho veieu, algú haurem de demanar explicacions i pensem que Florentino Pérez no podrà mai pagar pels seus crims a Espanya,
Ell també està darrere el tancament de Sandro Rosell, perquè l'odia pel fet que Sandro Rosell li va prendre a Neymar. Ja heu vist que segueix el Madrid empaitant Neymar. Els dictadors, com Florentino Pérez, no toleren que els hi prenguin cap de les seves joguines. I per això segurament Sandro Rosell és a la presó, independentment de que hagi fet o no hagi fet el que diuen, però hi ha greuges comparatius amb Cristiano Ronaldo, Villar i altres casos. Per anar acabant, voldríem parlar, perquè Catalunya és important per les seves petites i mitjanes empreses i els seus autònoms, i des d'aquí volem enviar una abraçada. El nostre teixit productiu no són de gran funcionariat o grans empreses com pot ser a Madrid. Aquí hi ha empresaris que són empresaris de si mateixos o que tenen 4, 6, 8, 10 treballadors i que els necessitem per tirar endavant aquest país i per fer la independència. I per això és un honor tenir l'iniciador de l'independentisme entre la petita i mitjana empresa, Ramon Carné, que estigui amb nosaltres a la resistència. Però us vull explicar el que va ser l'escàndol, o el que és l'escàndol de les cambres de comerç a Catalunya, o a Barcelona en aquest cas concret, on ha estat de president Miquel Valls durant 30 anys. I aquí, quan en Ramon Carné va muntar el Cercle Català de Negocis, es va veure que la Cambra de Comerç de Barcelona rep 50 milions de la Generalitat, però no se li veia cap utilitat pràctica. I bueno, ja van començar a veure que empreses com Mercadona o grans empreses estaven al darrere de la cambra, que s'ajuda a les empreses unionistes però no a les empreses catalanes, cosa que pot explicar perquè Freixenet és el cava més venut al món, i ells van fer el seguiment i veien que allà cada petit empresari ha de pagar 8 o 9 mil euros i li munten un petit paripé en una ciutat, però allà hi van funcionaris i tal, i és una cosa que acaba no tenint cap efecte. Però això és com estava muntat. És un sistema buròcrata que no arriba a ajudar realment a cap empresa a internacionalitzar-se. Llavors, en Ramon, davant d'aquesta situació, va decidir presentar-se com a, bueno, acudir a les eleccions de la cambra, i aquí hem de dir que quan parlàvem amb empresaris ja li deien que vigilés, perquè la cambra era Palermo. Bueno, Palermo, perquè no ho sàpigues, a Sicília. Sicília, perquè no ho sàpiga, és coneguda, entre altres coses, jo vaig gaudir molt quan l'Aia tenia 3 mesos, però quan ens diuen Palermo, doncs ens estan dient per la màfia. I aquí en Ramon va presentar batalla. Ramon és un valent, i és un patriota, i és un treballador, i és un empresari. Per tant, allà on estigui el Ramon haurien d'estar tots els empresaris autònoms que vulguin la independència d'aquest país, i en Ramon està a la resistència. En Ramon es va presentar i aleshores va arribar. Hem parlat que Florentino Pérez sembla clar que hi ha jutges que van aturar el vot per correu i va ser un dels grans temes, i es considera que Florentino Pérez amb vot irregular per correu va arribar el primer cop a ser president del Madrid. De la mateixa manera, el vot irregular per correu és una de les maneres que van robar la independència d'Escòcia al referèndum del 2014, però el Ramon va veure que això era pastelejat i els que volien ser vocals de la Cambra de Comerç pagaven 20.000 euros o 30.000 euros i sortien. I aquí el més fort és que, i estem parlant de coses provades per sentència judicial, que és el més fort de tot, és a dir, vivim en un estat, Catalunya i Espanya, perquè Catalunya està igual de podrida fins que no ho canviem i netegem, per més que ens agradi creure que Espanya, no hi pot haver democràcia sota una dictadura. Per tant, el sistema autonomista processista és igual de corrupte que l'espanyol. Però ell va veure que només votaven el 3% d'empreses que tenen dret a vot. I va veure que d'aquest petit percentatge de 3%, el 97% votaven per correu. Que curiós, de tota la demarcació. I llavors va analitzar i va trobar que era una gestoria del carrer Beethoven a Barcelona que contractava becaris 3 o 4 mesos abans de les eleccions i que s'inflaven a omplir paperetes de vot. I resulta que el 90% d'aquestes, de tots els vots per correu, apareixien a dues bústies de Barcelona, properes a la gestoria, no cal dir-ho, no? Per tant, imagineu-vos el nivell de frau. Imagineu mentalment tots els empresaris de Sabadell, Terrassa, Mataró, Vic, Hospitalet,
Vilafranca, Vilanova, Sitges, tot, la demarcació, venint a fer cua, o sigui, la cua seria digna de veure, semblaria, tots fent cua a dues bústies per tirar el vot per correu. Ho fas per correu, però fas per correu per anar a votar, però vens a Barcelona a deixar el vot. És bastant espectacular. Això, el més fort, i el que demostra com no ens podem fiar de res, de res, de res que hi hagi en aquest país fins que la independència no faci net amb tot, és que per sentència judicial va quedar clar que el vot per correu havia sigut manipulat pels de Miquel Valls, en Ramon té la sentència, però eliminant aquests vots es guanyava per 20 vots sobre el Ramon, però clar, algú que té la màfia per implantar això, que t'ha fet trampa amb això i que ara ha demostrat l'absoluta manca d'honestedat i honorabilitat, l'única cosa normal seria haver estat eliminat a Miquel Valls i declarar vencedor la candidatura a Ramon Carré. Però no, li van donar un copet als dits i li van donar 4 anys per instaurar sistemes democràtics. Cal 4 anys per deixar de fer frau contractant una assessoria? Sembla que no, però encara és més fort que tot això. Perquè això va ser el 2010, resulta que el 2014 va entrar en vigor una llei espanyola de cambres de comerç, a la qual Artur Mas hi va adherir, i aleshores això hi van haver uns canvis fins al 2016, total que s'allarga fins al 2018, no hi haurà eleccions fins al 2019. És a dir, el president de la Cambra de Comerç condemnat o declarat corrupte en el sistema d'elecció, resulta que en comptes de ser retirat immediatament de ser president de la Cambra de Comerç, doncs ho és durant 9 anys. En aquest temps el règim ja haurà pogut preparar els nous corruptes que han de substituir els corruptes de tota la vida. I com això l'experiència que tenim els de la resistència és amb tot. O sigui, un dia aprens coses de Lluís Llach que faran fredat quan les publiquem, aprens coses de Puigdemont, de tothom que és estimat, sabem i sabrem coses, perquè la gent ve a explicar-nos. Per tant, incidim. Si sabeu coses que no sabeu què fer-ne, si sabeu de consellers de PDeCAT que han fet directors d'institut gent de Ciudadanos, per posar un exemple, veniu i dieu-nos-ho, perquè la resistència ho direm. Sense dir això no podem fer net. Anem acabant ja comentant breument la vergonya de que endavant es fa enrere. És a dir, endavant aquest grupuscle vinculat, les CUP sempre és difícil perquè tenen aquests equilibris peculiars, però endavant ha dit que no hi ha els números o la correlació de forces per tenir la independència. Ara mira, estem cansats ja de les CUP. El 2015 va ser Baños i ara és endavant fent el peripé. Catalunya no és independent perquè 72 diputats van fer dues falses declaracions d'independència i perquè ara 70 diputats no la declarareu. No ho és ni perquè els Jordis estiguin a la presó, ni Junqueras, ni Forn, ni per res de res. I no s'arreglarà fent vagues que perjudiquen a Catalunya. La independència de Catalunya només passa per destapar la mentida processista, unificar tots els independentistes amb la resistència independentista i declarar-la. Breument comentar, hi ha hagut articles contra el procés de Bernat de Déu i Anna Ponsoda en els mitjans del Nacional i Nació Digital, però com que són diaris del règim i aquests dos van estar amb una candidatura a l'Ateneu Barcelonès promoguda per l'espia espanyol Joan Vives i Soler Vicenç, i el Nacional i Nació Digital no són de fiar. I un article interessant també de Borja Villalonga dient-li que no torni a Puigdemont i parlant d'uns temes raros amb uns russos. Tot fa pensar, perquè ni ens mencionen, ni parlen d'infiltració, ni res. Tot això sembla que serveix per preparar la nova Solidaritat 2 que ha preparat, per intentar tombar la resistència, però no se'n sortiran perquè ja ens els coneixem i els estem esperant. Res, per acabar, un parell de comentaris a la línia de les coses que no hem de caure. És a dir, Manu Guix, que és músic i que es veu que treballa en una cosa que es diu Operación Triunfo, Televisió Espanyola, ha sigut atacat per cantar en català i han dit que s'hi odia el castellà. Bueno, és el tipus de cosa que es fa servir perquè no estem centrats en el que conta. I el que conta què és? El que conta és que ara hi ha 70, que venen dels 72 que no van fer la independència el 2015, que ara tornen a no fer-la. Però clar, ens han de tenir entretinguts amb això, ens han de tenir entretinguts amb un exfiscal que diu que els hi donin pel sac als catalans, i tota una sèrie de no informacions, perquè no ens centrem en lo fonamental, que és que
els mateixos que van fer dues falses declaracions d'independència s'han tornat a presentar, han tornat a guanyar i ens tornaran a enganyar. Però això té solució. Cada setmana estem tenint noves incorporacions a la resistència. Aviat hi haurà tot un moviment i mitjans de comunicació que diguin la veritat a Catalunya per primer cop. I estem guanyant i guanyarem. No us preocupeu perquè hi hagi persones que els hi costi més veure aquesta veritat. És inevitable. És inevitable que els que hem arrencat les cadenes de la caverna de Plató i hem sortit, retornem a dins i alliberarem els nostres companys, perquè per això ho fem. I llavors serem 3-4 milions que en els propers 24 mesos, i de manera inequívoca i unilateral, declararem la independència de Catalunya reconeguda internacionalment. Perquè haurem negociat prèviament i en control del territori, perquè el voldrem tenir controlat. Quan tu ets un actor que no vol la independència de Catalunya, no fas cap passa preparatòria per a la independència de Catalunya. Oi, Junqueras, Puigdemont, Romeva, Rull, Turull? Estem guanyant, estem segurs de que és inevitable que guanyarem. Visca Catalunya lliure! Això és Ràdio Adrià, des de Barcelona a la Catalunya lliure. És una producció de KA Radio.